Som conscients que hem de reivindicar cada dia els nostres drets, però com que aquesta setmana celebrem el 8 tema, volem reivindicar i posar de manifest tota una sèrie de sectors, d'àmbits on encara hem de continuar reivindicant els països catalans i ens manifestem que treballarem per aquests temes. Lluitar contra la violència masclista. Garantir els drets de totes les persones que formen part del col·lectiu LGTBI. Ampliar el parc d'habitatge públic, especialment dirigit a dones víctimes de violència masclista. Garantir l'accés de les dones migrants als serveis per les víctimes de la violència masclista i garantir també el seu accés als drets de salut sexual i reproductiva. Ampliació dels serveis públics dedicats a la cura de les persones. Malauradament, Llinars no és una excepció i des de Fer Poble CUP impulsarem també polítiques que apostin per al feminisme. Garantir el dret de l'avortament lliure, segur i gratuït. Impulsar polítiques públiques dirigides a l'eliminació de la bretxa salarial. Garantir les pràctiques mèdiques que tinguin en compte la salut femenina.